Amb aquestes signatures ha nascut l'Observatori de Barcelona per a la Rehabilitació Arquitectònica, més conegut com OBRA. És una associació formada per 16 entitats professionals relacionades amb la construcció que vol ser un referent en matèria de rehabilitació a la ciutat, però també a nivell internacional, una oportunitat d'impulsar un sector econòmic clau. La rehabilitació d'edificis ha tingut un gran impacte social i també un gran impacte econòmic i també laboral, perquè la rehabilitació dels edificis té un efecte multiplicador de l'economia. Per cada euro que invertim de subvencions i programes d'ajut, aconseguim 4 euros d'inversió privada. Col·laborar perquè aquests professionals que som, que sou aquí, aquestes universitats que som, que sou aquí, aquests col·legis professionals que sou aquí i aquesta societat que es mou, es faci valdre a tot el món. L'alcalde s'ha mostrat molt satisfet amb la tasca en matèria de rehabilitació a la ciutat i ha assegurat que mantindrà l'aportació econòmica en la nova convocatòria d'ajudes.